abans que torni l'estiu amagui tot el que és viu. Pare, digueu-me què li han fet al bosc, que no hi ha arbres. A l'hivern no tindrem foc, ni a l'estiu lloc per aturar-nos. Pare, que el vent a plorar. Tenim a Hospitalet, al districte de Bellvitge, la última zona agrícola de la ciutat, una ciutat que fa uns quants segles i no tants, fa 50 anys tenia un munt d'hectàrees de conreu, doncs hores d'ara, com deia, ens queda un últim racó d'ús agrícola i no el volem perdre amb un pla municipal que preveu un seguit d'edificacions allà. No només és agrícola, sinó que té un sentit molt fort i molt important de conservació de patrimoni. És la història de la ciutat, és l'espai que dona nom a tot un gran carrer de la ciutat, que és Rambla de la Marina, que la Marina la gent igual ho relaciona amb batalles navals i del mar, i no, és de la Marina per aquest espai de ribera que era tot de conreu. Que el pretén fer l'Ajuntament amb aquests terrenys és fer servir la meitat pràcticament del terreny en edificacions del sector terciari. Estem parlant d'oficines i de comerços, i comprar la resta, que serien unes 20 hectàrees, per tal de fer un parc molt gran. Nosaltres no estem disposats a perdre ni una hectàrea d'aquestes 45 més o menys que són les que queden ara en l'actualitat en aquesta zona. Hores d'ara està en el Departament de Medi Ambient i Habitatge, que és el que ha de fer en breu, suposo que el mes vinent sortirà, el que es diu document de referència, on en base a la documentació del projecte que li ha transmès les promotores i una informació medioambiental juntament amb unes consideracions que hem fet nosaltres, ells decidiran si és viable fer tota aquesta edificació allà, si retalla una mica o si no es pot fer cap edificació. Amb aquest informe de referència, l'Ajuntament decidirà què fa. Bueno, la veritat és que efectivament, com tu ben dius, el diumenge 24 van fer la primera, hem anomenat la primera perquè segurament caldran més d'una i més de dues, i potser ho establim com un referent, la primera marxa en defensa de Cal Trabal, amb aquesta participació que tu has vingut a referir, unes 600 persones, i la veritat per nosaltres és una valoració absolutament positiva. La van fer aquest diumenge precisament perquè estem amb el trànsit de que el Departament de Medi Ambient faci aquest dictamen, aquest informe de referència, amb el qual l'Ajuntament, entre el que digui i la resposta que vagi veient a nivell de la societat i dels veïns i veïnes de l'Hospitalet, haurà de decidir. Fins i tot responsables polítics he sentit durant aquest temps dir que és una zona degradada, etc. Quin desconeixement, mare meva, no han passat mai per allà, no saben com és això. Ara bé, el que estem en contra és del creixement a base de totxo que hem tingut fins ara, que es denota com un sistema econòmic esgotat. Des del primer dia nosaltres hem manifestat a l'alcaldessa que no som antiprogrés, que no som antibiopol, més aviat al contrari, estem a favor absolutament del biopol i creiem que són unes necessitats i uns referents, i que poden ser uns referents per la ciutat. Que per sobre d'això l'Ajuntament ha de saber valorar com es demana, com demana la societat, l'últim racó agrícola de la nostra ciutat i defensar-lo a mort i ser capaç de treure un benefici d'aquest espai.